problemes jo crec que és que València s'està convertint en una ciutat que no deixa que les coses passen i que totes les coses bones que passen, passen probablement al marge de l'administració i que l'administració impedeix. I no sé en este cas si és per culpa de llicències, organització, l'Ajuntament que censura, m'està igual ficar el culpable. El que és obvi és que cada vegada es troben menys grietes on la cultura es pot desenvolupar. I una ciutat, per tornar al mateix temps, que no deixa que coses així no passen, és una ciutat que mor. Realment és una metàfora poc pretensiosa, jo crec que Lesoto és simplement un país dintre d'un país, la metàfora és ixa. Entonces, simbolitza un poquet el nostre dia a dia, els nostres amics, el nostre entorn, les coses que ens agraden normalment i les coses que, en els que ens refugiem. És com simplement el nostre racó. De construcció. Renau és, sense dubte, l'artista gràfic més important que ha donat el País Valencià. I jo crec que no està suficientment reivindicat, a nosaltres ens agrada, o sigui, té una estètica, uns colors, una forma d'explicar les coses que t'entrapa el suix a la primera i t'atrapa, i a la vegada no, és com la reivindicació d'un personatge no tan reivindicat, no? Que quasi tenim la tendència moltes vegades en el País Valencià de reivindicar els quadres sempre i això és un poquet avorrit. I després perquè entra molt bé, jo crec que en el discurs del grup. I simplement era un artista que ens agradava, molt estèticament, però que va dir aquella frase, tinc nostàlgia futur, que és una paradoxa preciosa. I jo crec que resumeix molt bé totes les paradoxes internes que tenim nosaltres al cap. No! Fem l'esforç de que siguin menys abstractes, jo crec que en Lesoto les illes tampoc són tan abstractes, el que sí que busquem, i no sé si és una conseqüència o és algo realment buscat a mi intenció, que la gent faci la seva pròpia interpretació de les illes. Jo crec que tenen múltiples lectures però que es poden entendre fàcilment i que encara que parega una paradoxa no ho és. Nosaltres diem que som rock alternatiu dels 90s. Un amic em va dir un dia de conya que som un grup europeu homologable, que vol dir que, a pesar de la llengua, que ens podries transportar a un festival de qualsevol lloc d'Europa i no desentonaríem. No sé, les nostres referències són del rock alternatiu americà, fonamentalment del 90. Molts grups emo d'eixa escena, però és el que ens agrada. I absolutament sí venim de la subcultura. Jo crec que som un grup en una actitud totalment d'underground, que sempre hem segut per ahir. Venim de l'autogestió, hem tocat en l'escena de rock alternatiu de València, independentment de l'idioma, i no ho sé. Ens intentem parèixer un poc a aquests grups, almenys en actitud.